Molt bé, vale, va, una cosa, abans de començar el programa, caraco per no fer això, bro. Sí. Oh, caraco, ara. jo te'l faig després. Ja està. Ja me'l fareu, va. El primer caraco que ha sortit de la Heavy, bro, te l'emportes tu per hijo de puta. Ets tan avorrit, Primer Carmona. caraco de la Heavy, és veritat. En Pau és el típic En que directe, salta sí. les escales i diu, Alejo. No, en Pau és el tio que quan pensa li surten com núvols del cap amb el que està pensant. Pau és el típic que quan dorm surt un núvol amb Clar, les ovelletes que van saltant valles. Quan vas penjar el joc, em va fer reflexionar i vaig pensar si jo seria molt Milo Ojeda. No, en Pau és el... Amb la gorra... En Pau... Soc molt perfil en Una cosa de petit, no anaves amb skate i coses d'aquestes? Sí, A sobre. en Pau era molt petós per això. No, En Pau és el típic que quan espia algú agafa un diari, fa dos forats i fa així, saps? Pau és, Va. en Pau és el típic que travessa la paret i deixa la silueta allà marcada. Les teniu preparades Una cosa. Va, tio, va, hòstia, arrenca. Bueno, va, que avui tenim poc temps a sobre. Estem possiblement davant de... No sé si és l'últim 4 junts. Jo crec que Potser sí. no. Pot ser. Pot ser, no ho sabem. Pot ser. Així és la Heavy. és Últim de la magnífica. temporada. No. No, o poder definitiu. Hi haurà temporada 3? Com? No ho sé jo. Com? Temporada 3 a TV3. Com? Mira aquí, això és caraco, no? El que acabes de fer és caraco. Temporada Atenció. 3 al Canal Tron. Atenció, pròximament en històries, rotllo, estem com en un concurs de So Meva. Sí. Vam dir sí? que estan tirant un podcast. Bueno, en per teoria fer-lo- hi som al concurs. En teoria, però teoria. ens heu de votar, vale? Ja ho muntarem tots i ens haureu de votar. Veiem el vostre esforç, el vostre Confiem en sentiment. vosaltres. Ens heu de votar i fer samba. Com és? Clar Sí. que sí. Per tant, ui. Jo la got, Comencem amb la meva secció. Vamos. Sí, mai em cansaré del beat aquest, Portem un any i pico Volia escoltant-lo. canviar el meu jo, Tu saps que tio. això fa l'Eloi, no, bro? Tu ho fa l'Eloi, saps? Això ho fa ell. Va, bro, Ho fa ell, això, Hòstia, bro. Pau, no. Acabo de descobrir. Eloi, ets el millor, Vull que ho sàpiga, sempre el fucking millor. Dale, Pau. Vale. Avui t'hem de portar a fer la secció d'homosexuals. Homosexuals. Sí, algun dia l'hem de Hola. portar. Avui era bon dia, Eloi, Bueno, Bueno, vas, res. total, que a mi m'agrada molt la meva secció com una cosa, és us sentiu, d'aventures. vosaltres? Sí, Hòstia, una cosa, Carles, No, avui Eloi, està costant arrencar, si pots fer bro? alguna cosa... Bueno, és que no em sento. Ara? Ja No, està? jo et sento, Ara. jo et sento. Vale, va. Sent Carmona, vas, res. A mi m'agrada molt anar a aventures, fer-vos preguntes, que us qüestioneu coses, no? I avui us porto coses ètiques. Perquè ens qüestionem la nostra homosexualitat. Correctes. A mi m'agrada que us puta, qüestioneu bro. cosetes. I avui porto coses ètiques, vale? Moralment, que són lletges. Vale, va. Veure? Però aquí vull 100% honestedat, vale? Sí, sí. Vale, va, Carda-li. Una Ja estatal. saps que sempre, això, bro. Sí. Vale. Això és molt important, aquí heu de ser sincers, vale? Que la Heavy sigui un podcast d'èxit, vale? Però, Ah, vale, és Però- aquest flow, vale, sí, vale. però a canvi, un membre de la vostra família la palmarà. Hòstia, bro. El Entre puc triar? mare a cosins, fills de cosins, fins i tot. Ah, o sigui, el podria triar. Gossos també entren dintre de la negociació. Els gossos ja és... sé- O sigui, una cosa, abans ja- matava algú de la família que el gos, bro. Però Me la jo sé pela. un gos d'aquí que teniu vosaltres. Jo un gos vostre el mato. Bro, una cosa. Què? I nòvies Jo, a la nòvies Xila- també compten, bro. Nòvies també compten. No, A dins la família, no? Jo a la Xila... No, però la cosa va de la teva De la família. teva, de la Ah, de la teva. meva. Comences Una cosa, és que no és gaire difícil pensar-te això. Vull dir, respondre això no és gaire Digues difícil. No, vull dir, si tu penses tens un problema, bro. No. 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 No? Però fem. èxit mundial, Mundial. Què vol dir? Que em faig Mundial. milionari? Bueno, però estaria molt top. Seríem molt famosos. Podries A viure. veure, si tinc algun fill de cosí que l'està a punt de palmar de vell... No, però potser la palma el té mare, Ah, però no puc triar? No. Random. no. Ah, hòstia, No, si random. no, si no puc triar, no. Vale, tu. No, òbviament, tio. Jo, Estem- Olin, tinc molts cosins. Si sobre més d'un. Ah, bo, conyes, tinc molts cosins. Però tu faries un all-in, rotllo, pots pagar No. el pare o... A veure què passa. Hola, No, Manolo. Digue-li a Manolo, això. No, a veure, no crec que vingui un cosí meu. Però jo apostaria a veure si pilla algun cosí meu. Però pot pillar la Xila, també. Sí. Ojalà. Ojalà pilli la seguim, Xila. seguim. I podries pillar tu, bro, ens faries un favor. I òbviament, Què fas? òbviament que no, bro. Bo, aquell Vale, gos, el teu Jo no, gos aquell, bro. Però és que només pensar que pugui matar el meu gos, bro, em moro, tio. El teu gos és molt maco, s'ha de Bueno, dir. el teu gos és el típic... puto És el retardado. No típic millor, tio. maco, però quan l'acarícies et rebenta, bro. És el típic chihuahua que Sí, sembla sí, que no és fa el res, típic però... rabioso. Guap pelut. Sí, si el molesta, així, si el molesta, saps? sí. Estilista. És un fill de puta. Vale, següent va. tema. Doncs sí, bro. Per quants diners deixeu la Heavy? Honestament. Jo, per 0 euros, bro. No estic fart d'aquest podcast de merda. No, però vaig a posar una xifra. 500. Has parlat. Per quant? 500 euros. Ah, tu faries 500. No, t'estic No. preguntant 500, tu, Jan. Ah, si faria per 500? Sí. No.
No? Vaya putada. És que, de fet, ho hem qüestionat molts cops, però sense nosaltres en Jan seríem merdes. On No, però estaríem? ara m'ho honestetat. En quants dies deixeu la Jo, per... És que no ho sé, és que aquí a Ràdio Manlleu guanyem molts diners. Jo per vull dir, 500 ens no. paguen molt bé, la veritat. Sí, estem cotitzant sí, molts calés. molts, Això és molts, facto, vull dir- és un facto. Jo la roba que porto És un ara me l'he senyor pagat fent aquest programa. Com diria un nostre col·lega, és un pedazo de facto. facto. Que gràcies a Ràdio Manlleu ens estem mantenint, vull dir, guanyem molts Gràcies a Ràdio calés. Manlleu, el Futbol Club Barcelona va fer una col·laboració amb mi Sí, i m'ha regalat aquesta brusa. Bueno, és que no ho sé, per 10.000 pavos. Però jo... Per menys, A mi em veu Jo per malaltí, menys. amb 1.000 euros i diuen que en Jan no segueix a la Heavy també. Jo, per 500 no, però per De 2.000, 2.000. 2.000 2.000 ho Ho fas. deixo. Hòstia, doncs jo anava a dir 100k, bro. Em pillo un bon cotxe, entrada pel per pis... 100k. Què et creus, I bro? no... Per què et creus que durant 100k, tu, burro? Eh? No. No, jo dic que ho deixaria per això, perquè si no sento que no val la Però pena. menys bro. 100k? abans no. No 30. Menys de 100k no. No, almenys Per 10K. 50 encara. Hòstia, però és encara que els si no- encanta 10K, la què heavy. vols fer amb 10K? Si jo deixés no Monter, fa res. si jo deixés la bro. Heavy, muntaria alguna altra 10K, cosa, bro. crees una empresa, bro. Calla ja, bro. Jo em Bé, pillaria ja un pots cotxe, veure, bro. Bueno, vale, va, seguim. Tu, Sí, i tu? va. Jo... no sé, 2.000 euros. Sí, és que 2.000 és un bon Sí, número. és un bon número. Bueno, Bueno, va, per res. si algú vol rebentar la Heavy, ja sabeu. Correcte, si ens voleu pagar, perfecte. Vale. Si haguéssiu de matar... ara mateix entren terroristes, vale? I hem de decidir que ha de morir un de nosaltres 4. Ja ho tinc clar. Jo també. A qui mataríeu? Jo, l'Arnau. Jo, ara mateix, per molts motius, bro, en Jan, o per molts motius, Vale, bro. va. No els començaré a esmentar, però per molts motius. Jo, mira, a mi em cau molt bé aquesta persona. Jan, em caus molt bé. Però Però és que penso que Sí, sí. desgraves molt, bro. És com que Clar, no portes res i poca Saps- cosa saps pots què aportar passa, a la bro? vida, bro. Com a cantant. Sé que ho veurà la teva mare, la teva iaia, però tu, Jan, és com el que portes menys, bro. Sí, no, Jo, a veure, sincerament- en Jan és supermaco, El que però... és menys... Sincerament, sóc el més maco, el més bona persona d'aquesta sala, per tant, jo crec que en aquest sentit no hauria de No, ser en el que aquest- moriria Vale, va, primer. seguim. Exacte. O sigui, tu pel teu motiu, per bona persona no moriries. Exacte. Seguim, seguim, Ei, tu, Pau? Tu, Pau? Tu? Jo mataria mi mateix perquè sóc l'heroi de la heavy. Vale, va. Vale, s'ha volgut mullar, última va. pregunta, vale? Liar-se amb un ex de la taula. Un ex. Imagineu-vos que l'ex d'un de vosaltres Ara, qui té us l'ex? entra. Tu, però, No sé ni quins però ex teniu. el tio que et vas fer l'altre Tampoc, dia entra. Que era el teu nòvio. És que a mi crec que no em renten cap de vosaltres. De què val? Vas, Molt de cranc. Ho he dit Uau, molt bro, xulo, joder. crac. Hòstia, No, sort però que té aigua, estava. té aigua. T'he fet sold out. No Jo sé crec que quins ex, alguna d'en quines Jan, ex teniu. alguna d'en Jan segur. Jo no en Jansi. jo no tinc Jo no ex. tinc ex. Jo no tinc ex. Bueno, no. Però una cosa, Jo no he sortit Li amb haríeu- cap I els teus altre. ex? bro, Quants tens de tu? mi us en faríeu moltes, bro. No, Aquests però ex, ex-parella. Ex-nòvies, bro. Ah, exnòvio. Ex- Tinc un Nòvies, has tingut bro. nòvia? Ah, sí, és veritat. Sí. Sí, és que tinc un nòvio, és que Qui tinc un nòvio, és, bro. Carles? Ja ho parlarem, bro. Perquè no va fer una bestialitat, bro, per la nòvia. Oh, mentider, bro. Va sí. posar la nòvia i vaig dir, aquest és el nivell. No. Això mai, això- Se la va pelar. Sí, se la va Vas, pelar. vas fer la típica de host No, no. abans que... Bro. Puc dir-ho, Carmono, bro? És que la gent s'ho Carmono creurà, va, bro. es va canviar d'institut És que la gent s'ho per la creurà. nòvia, bro. Aquest és el nivell. No, jo molta no, ràbia, crec, això. jo no No, em crec que en Carmona No, i diré una altra cosa, diré una altra cosa. Li pagava tots els menjars, també. Ole! Això no, bro, perquè Bueno, apenas però això és de ser un feia. cavaller, bro. Sí? Vale. És que a Bueno, mi també has de ser una mica tonto. No m'entra pagar gaire, tots. bro. No m'entra gaire això de menjar, Vale. això. Pau, següent Depèn. pregunta. No, ja està, s'ha acabat aquí. Vale, molt. N'hi ha una que no has dit, que és sexe anal, sí o no? Va, 3, 2, 1 i... Que te'l fan? O... Ho diem tots a la vegada. Ho diem tots a la vegada. 3, 2, 1... No. Vale, va, Ja fins diu aquí que tomar pel cul. Reis i reines, avui... Cada dia se't canvia la puta música o què No, la tercera? cada saps què dia és passa? pitjor, Que cada no hi dia he, és no hi he pitjor. pensat. Vull tornar a la gallina, bro. Sí, la gallina. t'ho compro, trobo a faltar la gallina. S'ha tirat un altre pedazo. Però that's Que the pel fuck. pròxim programa i tots, la gallina tornarà. Va, Va. va. Vale, Sí. bueno, avui és un dia trist. Si em Oh. veieu una mica trist, doncs és perquè és l'última secció de No. Cupidon No! Facts. També perquè fa 4 dies que portes la mateixa samarreta. No, bro, me la vaig posar ahir i... No, sents una mica doloreta. S'ha vingut sola la Vaig samarreta. pels meus A fans, veure, això, si hem de bro, parlar del d'Oloreta, Barça. parlem de la He sigut, gorda. he sigut el primer a arribar a la ràdio i només hi havia la Mira, samarreta. vaig dir una cosa, bro. Demà el Barça guanyarà. Com que demà, bro? Demà. Uale, Demà doncs. guanyarà Ah. 3-0. 3-0? 3-0. Hòstia. Un Però gol, compta- un gol de Lamin, Comptant ja el un gol de Pedri i un altre de Rafinha. Oh, 4-0, El doncs. Barça guanyarà la Champions. Ja Hosti, està, queda guardat aquí, quedaran bro. 4-2 general. Oh, bro. Sí, bro. Quedaran 6-2. Ah, no, 6-2. He contestat malament, bro. No vaig a Bueno. provar mates. No vaig a provar.
l'etapa que queda, l'última, és el fi de la relació. Hòstia! Quan s'acaba, l'etapa de l'ex, vale? Tio, és I avui m'ha acompanyat, que bueno, no sé si es pot dir acompanyat, la Sílvia. M'ha intentat Ostres, la ajudar. Sílvia. Adams! Oh. Sí, Oh! però jo li vaig dir i res, m'ha fet 4 línies, vull dir... No s'ho ha currat. No gaire, bro. És tímido. Sí, no, jo la veia amb moltes ganes. Ell ha tingut alguna fi de relació o no? Vull Jo crec dir, que masses, bro. Sí, és una mal de amores, la Sílvia. És una rompecorazones. La Sílvia va vindre aquí, que va dir que es casava, que estava en matrimoni, Sí, i després... i va fer sold out. Sí, no, i crec que ja té un altre nòvio i ho ha deixat i ara amb un altre. Què? No, no, tant no. No, la Sílvia... La Sílvia li Bueno, encanta el sec. Van passant per la guillotina. Comencem, vale, que hi ha cosetes. Vale. Les relacions es poden acabar de moltes maneres i per molts motius diferents, però el principal sol ser que les ties doncs necessiten algun tio més, saps? Es cansen de tu, no es conformen amb un i això... Pedazo de facto, Sí, i això és més, un estudi de Minnesota confirma que un 66% de les dones deixen el seu nòvio amb l'excusa de no ets tu, sóc jo, No, sí, és la típica. Una cosa, aquesta i frase... realment volen més tios, però també és que te la tiren sempre aquesta. Aquesta frase No, què? és la pitjor frase de no es pot dir, bro. Ah, no? és la pitjor frase de la història, rotllo. No ets tu, sinó que sóc jo que ara mateix estic malament. Sí, I no et vull fer mal, la dona no et És la vull fer típica, mal. és la típica. Sí. A tu, Pau, te l'han dit algun cop? No, perquè mai he tingut una relació. Oh. A mi crec que me l'han dit 2 cops, bro. Hòstia, dos! No, fer bé, Que has tingut... A veure, dos- Les 2 relacions, però res, bro, tenia 15 anys o escolta. 16. Era molt petit. Hòstia, I, bueno, molt i, i, per- des, mateix i em des diuen d'aquell això. dia et vas tornar un rompecorazones. Sí, des d'aquell dia et vas tornar el dios del sexo. Es dius el sexo anal, Vale. D'altra banda, anem al punt de vista que el tio et deixa i tu ets la tia. Per tant, aquí hi ha 3 opcions. Sí. Ara ja estem parlant des del punt de vista de la Sílvia. Ja ho han deixat. No, això és el meu. vale. En plan, et deixa, el tio deixa la tia. Ah. I les raons són 3. O ho has fet malament de collons, o ets una avorrida, o la teva amiga està més bona. Què? Una de les 3. Això ho has tirat. Com? O sigui, l'avorri... Això, si un O tio sigui- deixa una tia és per aquests motius. Rotllo, segur. si tu et deixes la teva nòvia, et menjaràs a la seva millor amiga. No, és una de les 3 raons. que Una de les pot 3 ser. raons. Una... Potser, si la deixes tu, doncs potser t'agrada més la seva amiga. O sigui, potser però has és una dit que avorrida. t'agrada més vale, l'amiga, vale. ets avorrida o... O ha fet quin molt és O que ho ha malament. fet malament de collons. Vale. Vale, dit això, anem al cas de que la tia ha deixat el tio, que és lo normal, això. I els tios, Un clar, ordre general. els tios som els que ho passem malament, de Sí, ho veritat. passem molt malament. Però depèn, Perquè- hi ha tios i tios. Com? Perquè, clar, després, o sigui, tu pots passar-ho malament, però te'n vas al gym i ja està. Neixen els gimbros, Passa bro. del gimbro, sí. Arriba el prat. D'una fallida d'amor neix un gimbro, Aquests diuen o Això gano diuen. o gano. O en Carmona. Són com en Giclef, És mai win-win. perden. I després TikToks, 6 mesos després, superforts, de tenir la nòvia. No. I després la nòvia torna, l'ex-nòvia Sí, torna. això, Veure tornen està totes, Saps què, bro. saps què fa molt mal? Que et deixin i que vegis que la teva nòvia s'està enxufant, bro. A tot el poble, bro. I tu què estàs fent? Menjant una pesa, bro. Exacte. Jo el que veig Això fa mal. que diuen moltes persones, moltes noies sobre nois, és que els nois els hi diuen no, necessito enfocar-me a mi mateix, ara mateix no puc tenir una relació i al cap d'una setmana estan amb una altra. Literalment. Això veig que ho fan. Sí, això ho fan, T'ha solen passat, fer, sí? No, a mi no. No? Solen I fer. ha passat algú que coneixis? No, encara no. Això ho fan molt les ties, de fet, Vale, Sí. anem a paraules de la Sílvia. La Sílvia diu que està d'acord amb lo normal és que ho deixi la noia. Va, Però- està bé que ho reconeixi. Sí, està bé. Però que el motiu és perquè els tios no som conscients que tenim una relació indiferentment dels cuernos. O sigui, Què? diu que les ties ens deixen... A veure, dale. O sigui, les ties ens No deixen per entiendo immaturs. nada. Perquè no som conscients que tenim una relació, bro. Tipo, no sé, que no estàs a sobre, que no li dius t'estimo 3 cops al dia... Però això coses és així, depèn del... Això depèn de la relació. Sí, clar. Exacte. És que això Carles, depèn. ets molt Carles, fred, per sembla exemple. No, que t'han sí, fet són molt de maco. mal. Però és que això ho diu la Sílvia, bro. Veritat, ho diu. El que va dir la Però no Sílvia. has dit que... Una altra cosa, Carles, avui. Digues. Avui porta uns cabells que fan bastanta pena, bro. Sí? Hòstia, bro. Com fa que no vas a la Cedeixo- pèl? No, No te la treguis tu. No, Pau, posa-te'l. No, saps què passa, bro? Fa molta Que... calor. Pau, puc dir una cosa? Per què tens clapes al cap, bro? Això és per... Ha set un cop, bro. Desfonades, No, bro. mira això, bro. veure. Mira això és per... Mira això, bro. Sí, Pau, Pau, jo crec... tu saps que portar la gorra M'he tallat els un cabells. 90% Bueno, va, del hòstia, que dia... estem escoltant com Next un hack, stage, Turquia, bro. Anava a dir que jo, plan, tinc els cabells així perquè m'he dutxat i, saps, m'ha donat poc temps per eixugar-me. Me la pela, bro. Què diu la Sílvia? Va, que me la pela, bro. Què diu la Sílvia? Vale. Me la pela com et Ara- dutxis, bro. Bueno, no sé com he fet el guió, bro, que ara tornem al punt de vista que les ties et deixen, vale? Ah, I, vale. clar, tu estàs fatal, no sé què, i, bueno, diu un estudi que
de Manhattan. O sigui, hem passat de mi més sota a Manhattan. L'estudi de Harvard. No sé què tinc posat aquí. Vai, Carles Bueno, Carbó. que els tios... Ah, no. Hòstia, volia dir les ties. Que ho passen fatal, però durant 8 mesos. Quan Qui? un tio Les deixa una noies? tia, Ah. passa fatal. Durant 8 mesos, i això Para, és un estudi de bro. Manhattan. Això ho diuen, que passen més... Aproximadament 8 mesos. Tarden més temps les dones que els homes. No, Això este Cupidon Hacks pega fuerte. Vale. Però una cosa. Literalment, el típic de la pel·li que quan ho deixen, la tia agafa el gelat, s'enxufa el gelat pel cul, allà al sofà plorant. Ah, sí. Creu que això és real? No. Home, jo Home, jo crec que molta gent li No, moltes però ties ho del gelat. corren els recursos de menjar, això és veritat. O després... Xocolata, gelat. Sí. Però una cosa, aquí hi ha el factor de les amigues, hi ha el factor de les amigues perquè després, quan una tia ho deixa, després torna amb les amigues. Que aquelles molts cops han set les que han dit, tu deixa-ho amb el nòvio, són les víbores. sí. I després Això les amigues són van a unes pel víbores. nòvio. Sí, Molt bé, després és un amigues, show. molt bé, feu-ho. No, No, les Una amigues... cosa, estàs dient que és el que faries tu? Jo sí, bro. Va, no, depèn de la relació. Que no ets una mica pala, Estàs amb molt això. catxondo, Carbonó? No, hi ha una relació sí que hi ha d'haver respecte, bro, però lius... Per compartir, bro, per compartir. Vale, anem a el que diu la Sílvia, ja estem a punt d'acabar. Vale. Diu que ho solen passar més malament elles. Ai, no, els tios. Bueno, Tira. O sigui, havia porrat... A veure, què està passant Però ara? tens raó, és agradat. No, perquè jo... Què està passant? No entiendo nada. Jo deia el facto, però ella diu que ho passen més malament els tios. Perquè quan ho deixen, no saben gestionar les seves emocions ni volen saber-ho fer. Hòstia! Està dient per la Sílvia... Sílvia. La Sílvia, què t'ha passat amb La l'amor? Sílvia també s'ha Sí, fumat sí, un. la La Sílvia maltractada. li han fet molt mal, Bueno, eh? I bueno, per acabar, la cocaïna, no, ara? m'agradaria donar les gràcies als fans de Cupidon Hacks. Oh. Perquè sí que n'hi ha molts, Sí, és espero que veritat. s'ho hagin passat Molta molt gent bé. et responia, no? Sí, uns 10, 15... No, bro, això no... Uns dos, no tres. responen. No respon la gent. La germana, en Siegfried... No, responia el meu cosí, bro, la germana d'en Carmona... Cupidon Hacks no respon ningú, bro. Sí, Faig bro, jo. no, sí, jo t'he vist, bro. I les Com saps? noies. Cupidon Per què Hacks, et les penses que no noies. veig els xats que tens privats amb la heavy, bro? No en tinc gaire. Una cosa, poc es parla que en Carmona... Que lliga amb la en Carmona, Carmona lliga pel protocol Amb la de la heavy. heavy. Això hauria de ser il·legal. Això hauria de ser és il·legal. molt pesat, perquè tu estàs amb el mòbil i et van arribar missatges de la tia que parla amb en Carmona, saps? Algun dia Això sí que és veritat, això sí que Es és veu veritat. un, jaja, no diguis això. I dic, desvelarem quants de públic han vingut per en Carmona per lligar. sí, sí. Quants d'aquests han vingut per això? Si volen saber, ja ho sabran algun dia. Algun dia ho sabran. Molt bé, Barres gràcies. Vale, va, bé. Chicos i xiques. Sí, no ho recordareu, no ho recordareu. És caraco, bro. És tota la Vine cap vida. aquí, bro. Hòstia, m'he quedat... Hi ha hagut rancor. Sí, hi ha hagut rancor, bro. Vale, va. Potser no ho recordareu, però setmanes enrere vaig fer un world record del felí més llarg del món. El felí. Sí. El felí. Ah. Que en Carles va fumar un porro i va dir que media més de 6 metres. 6 metres. Sí, sí, Sis metres. Rotllo, Recordeu? És Va molt dir que llarg, media eh? més d'aquesta sala. Rotllo, la Recordeu? tita d'en Pau dos cops. Sí. Tigrazo, és un No, tigrazo. Integrado. la rotllo, el tita d'en Pau dividia per meitat, dos. Exacte, la meitat. Sí, meitat. exacte. 3 Vale. metres, depèn, bro. Sí, més o menys, bro. Vale, doncs el world record d'avui és el gos més curt del món. Hòstia. Oh! I ara us diré. Més En petit. Sigro? Més curt. Va, ja havia de caure el meu gos. Deixar el meu gos en pau, bro. No, ara us diré. Quan creieu que medeix el gos més curt del Però món? curt, rotllo de llargada. De cap a cua. Jo diré 5 centímetres. No, és impossible, bro. Rotllo, bo, acabat de néixer o gran, en estat adult? Hòstia. Jo crec que és estat adult. Vale, doncs jo dic que... 12 centímetres. Estat adult, eh? Dic 20. 12. 20. No, més petit. 12. Jo dic que de palma de la mano, Sí, en plan, una 12. mamada així. Quan és? 12. 8. I tu? 12. 10. Oh! 9,14. Hola. No, Una com cosa, s'ha fet 14? l'interessant. Ja- Ja sabia ja- la resposta i ha dit 10, La foto, bro. De fet, en Marc posarà una foto. Que mai hi ha fotos, bro. A veure, No, en Marc, sèrio. Marc, aquí Volem una no foto d'aquest gos perquè jo el veig a la foto i dic, és impossible que aquest Li has gos de passar mereixi tu, 10 eh? Ull, euros. en Marc, ja que treballa molt poc per aquí, els nostres Espera, instats. espera, aquí. Ara. Espera, aquí, el meu Insta. Tu no saps que ha fet això, bro? La foto de Molt la bé. mare d'en Jan aquí. Bueno, va, xupar-lo. Bueno, primer de tot, visca el Barça i puta el PSG. Primer de tot. Ara, Puta puta PSG, puta PSG. Jo vaig fer-ho molt a la disco, bro, i molta gent ho feia, molta gent cridava. Que començaves tu. Ets el No, típic bueno, primo. jo un cop ho vaig Ah, un cop ho és vaig el típic començar. primo.
No, perquè t'ajuntes amb algú, saps? Comences... Puc dir una cosa? Feu olles d'aquelles. Allà al lavabo, bro, tots els pibes. Els francesos, a part de fer molta pudor, són uns fills de puta. Hòstia, són els francesos, normals. sí, hi Em havia cauen- francesos a allà sobre ahir són a Unides. tan secs, tio. Sí. A mi em fan ràbia. Jo diria que no he parlat uns un de pena, un bro. francès amb el que portem de carrera. Jo a parlat amb un francès. la Bíblia m'han vingut molts francesos i són majos i majes. No, són bastant majes, tenen una bro. cara cabrons. Estic a Sí, dir, tio. tenen cara Això són cabrons. factos. Jo crec que són factos. Et ve una tia... Bueno, va. ¿me puedes dar me la... coworking? Tant me fa. Vale, Babies, després d'una llarga temporada, tornem a ser els 4 junts, ben monos i ben catxondos, la veritat. I ben calents, perquè fa calor avui. Bro, Bueno. Pots tirar un facto abans? Vale. Molt ràpid, eh? O sigui, les ties que no tenen iPhone o tenen un iPhone inferior al 12 és red flag, però directe, bro. Estàs dient Per que... què dius això? És un facto com una casa, bro. Estàs dient que les ties pobres són red flag? Les ties, si no tenen un iPhone 12 o amunt, Va, que red no. flag, bro. babies, per vosaltres. Vale. Era caraco fort. Avui he si tornar-vos a posar a prova. Aquest cop, com que d'aquí prop és Sant Jordi, perquè, per si no ho sabia, El 23. he decidit fer preguntes de cultura general catalana, vale? Tornau regularàs alguna rosa? Què? Exacte. Alguna rosa, tu? Jo, no. A la mama, no? A mi meva mare, me iaio i me germana... Molt bé. Sí. Sí? I Mira, jo anant també bé, tinc i anant germana. bé, i anant bé, Jo i anant bé també. té mare, bro. Hòstia! Jo també. Jo totes les Me la dones... pela, bro. Tu, bro? Jo m'agradaria de regalar una rosa a totes les dones del món perquè s'ho mereixen. perquè... No, ha estat molt maco, torna-ho a dir. Però... A totes les dones, a totes. Sí, jo a totes, perquè jo totes s'ho també. mereixen, bro. I Sí. ja està. Vull dir, li Molt donaré a la meva mare, a la germana i si I- m'enxitxo la iaia. Molt bé. Com que si m'enxitxo, bro? Com que si m'enxitxo? Sí. Segurament també, segurament també. Bueno, va, comencem, vale? Vull dir, qui perdi, caraco, així de fàcil. Oh, caraco, al final o ara? Tots, gireu tots. No miro, no miro. No, Ja no tinc ara idea. me la pela. Vale, Va, primer de tot, quin arquitecte català és famós per les seves obres Mira, modernistes? Ho dic. Molt bé. Sí. Jan, pum, Va. Molt bé, recordem-nos, bro, eh? molt bé. Quin és el nom del riu més llarg que travessa Catalunya? Ebre. Hòstia. El Sí, Ter. sí, està bé, està Ah. bé. Ter, Com? com dius el Ter? És broma, bro. Passa per rota, bro. Què passa? Què vas a parlar? Va, no, va. Què vols dir? Ara que està aixecat en Pau, heu vist l'outfit que porta, no? Sí, sí, lamentable, bro, lamentable. Vale, va. Lamentable, literalment. Quina és la ciutat més poblada de Catalunya? On vam aquests cabells, bro? Barcelona. Oh, Molt bé. puta, que ràpid. Anava a dir Vic. Com es diu l'himne de Catalunya? Els segadors! Jo. És aquest, no? Com? Aquest no, el segador. Sí, per anar bé, sí. Qui se l'emporta? Jo, no? Va, jo. Jo crec que en Jan ho ha dit primer. Vale, va. Va dir més ràpid. Quin és el nom de la dansa tradicional catalana? Ah, que ràpid, molt bé. Mira, no pots anar així, bro. No pots anar així per la vida, Una cosa, bro. s'ha d'acabar la pregunta. Vale, ojo, aquí ve un facto, Va. Qui és el patró de Catalunya? Sant Jordi. Hòstia. Oh, sóc una puta merda. Anava a dir Jean Rai, bro. Vale, quin és el nom més NPC de Catalunya? Jo. Tu, Ah, jo. Vaig, eh? Jo el tinc. Carles, Pau, Jan o Mohamed? Mohamed, bro. Som Mohamed. És Jan, bro. Mohamed... Sí. No. Però Jan 100%. És Jan, és Jan. Ah, bueno, Ho hem sí. buscat amb l'Eloi i és Jan, bro. Sí, sí, ets Eloi, un Eloi, trinxat. és veritat o no? Sí, un Hòstia. pedazo de facto. Sí, Jo sí. diria Arnau. Per què he dit Mohamed? Ja ho vam dir l'altre dia, por. Hi ha més Mohameds que Arnaus a Catalunya. Home. És trist. No, literalment, ho van dir, ho van dir. És un facto. És comprovat. Ah, sí? És un facto. És Però qui bastant s'ha trist. posat al punt? No he entès. Qui se l'ha emportat? Ningú. Ja, Ningú, perquè l'ha respost tu, bro. Però t'ho has dit jo. Ah, sí. No, però això que la volia contestar ell. Ah, va, Sí, la doncs volia ningú, me la contestar. pela, bro. Ah. Vale. Què era Jacint Verdaguer? Un Jo. poeta. Sí. El primer que va... Sí. jo Puta sé. bèstia. Per què aixeco la mà? Vale. Quin és el menjar més tradicional de Catalunya? Més tradicional. Amb tomàquet. va. Pa amb tomàquet i pels putos cracs, all i Fuet. oli. Ah, bueno, O clar, all. i oli és O molt all, tot, o all. sense Podem fallar. explicar-hi all. Fota-li el Vale, va. fuet, bro. Espatec. Vale, com va de punts, això? 3-3-2. 3-3-2. Qui dos? 3-3-2, jo. Tu, normal. Vale. Quants cops en Carmona ha aprofitat per lligar a través de la compte de la Heavy? 3! 3 o alguna així. Mai, això mai ho faria ell. Cada cop que ens obre una baby Cada cop que ens obre una baby. o... Puc Ah, acabar? vale, digues. Un cop hi va haver-hi victòria. I vull que ho expliqui. Hòstia, no. Un cop hi va haver-hi victòria i vull que ho expliqui. Ah, sí! Ja està. Vale, punt per Carmona, mi, va. explica-ho, bro. Podeu Sisplau. tirar una mica de context, bro, que és que no... Bro, No se'n Ah, recorda. va, si no te'n tu recordes, vas aprofitar la Heavy, Et bro, felicito, fill. per enxufar-te una baby. Digues el nom. No direu. Ah, No dic jo. No, Eh? no es dirà, bro. Digues la inicial, la inicial. Oh, no, clar que no, bro. Però Sí. una cosa diré que... Inicial. Diré una pista. Troia. Oh, no!
Va, segueix. Bueno, doncs res, bro. Has fet com el típic xiste que fan els enginyers matemàtics que fan pena, bro. Vale, va. No, jo l'he entès. No sé, bro, vull dir... Això de copy d'un hack... Doncs res, Així que estàs dient que una de copita d'un hack te l'has enxufat. No. Sí. Era trampa, Molt bé, bro. Vale, 3-3-3. Vale, Va, gent, era broma, finalment, quin és el nom del millor equip del món? Barça! En Pau. Futbol Club Barcelona. I qui faci aquesta guanya, vale? Com sempre vull dir. Com és el nom de Maceta en català? Torratxa! No. No, bro. Oh, Doncs ja me'n test. recordo. Test. Un aplaudiment per en Pau. Espera, en Carles i jo hem empatat. Per tant, hem de fer ja i qui perdi Caraco. Exacte. Ara, volia dir una cosa. Ja. Volíeu dir... Caraco. O doble... Sí, Doble caraco. No, doble ho triem en Carles i jo, què vol ser? Que ens facin Caraco els dos o no? No, ho Ves tu i jo, trio bro. jo, bro. És una secció. Vale, tria'l tu. Doble caraco. No, com... Pau, prepara. Espera, Vale, jo vull dir una cosa, bro. En Raúl Clay t'ha tret un àlbum que es diu... Vale, Me la pela, bro. Que... Va. 3. Però per què caraco? 2. Perquè, mira càmera. Vale, va. I fins aquí la secció, va. S'ha Sisplau, un enxufat bé, aplaudiment. bro. Molt bé. Vale. Bueno, la secció especial d'avui, sisplau, que entri la convidada, Esther Exposito. Esther, benvinguda. Ojalà, Què diu bro. l'Ester? L'Esther diu moltes coses, bro, i poques alhora. Hòstia. Sí, no sé, l'altre dia... Com? No sé, li vaig escriure alguna cosa i es veu que encara dorm, bro. No s'ha llevat. no Fa t'ha- 3 dies que dorm, supermac. Passa res, bro, contestarà. Però no està en una relació amb una altra pava? Pot ser o no? De fa poc, de fa Ho vaig poc. veure, està amb una vell, està amb una pava. De fa Mira, poc, no opinaré, vale? Comencem? T'agradaria que Va, bro. fossis tu la nòvia? Òbviament, bro. O la teva germana? Que vols dir, bro? O que la germana d'en Carmona fos l'Esther Exposito. Estàs dient això? No, Vale, podria, va. no podria. Vale. Raro, bro. Comencem, Has però... dit que la germana d'en Carmona fos l'Ester Exposito? No, Perquè que se l'enxu- estigués amb Ah. la Germana. Hòstia, això sí, Pau, doncs, ets un bro. pervers. Pau, para de fer puta papiroflexia, bro. Que m'estic Que se fumant sent la aquí, Això sí que m'agradaria, eh? Va, Vale, preguntes d'IQ. Bro, m'estàs tirant moltes coses. Va, Carles, va, dale. tio. Primera pregunta. Qui és el germà del fill del meu pare? Què és el germà no la vaig pensar. el meu germà, bro. El germà del fill del meu A veure, pare. una altra vegada, perdona? Qui és el germà del fill del meu pare? Jo. Com que això? Facto! Vale, aquesta jo. era molt facileta. La gent ha dit jo, Soc jo. tu mateix, Sí. l'altre fill, en barraqueta, la seva filla, el meu germà, el teu germà, i la correcta és... Jo. Totes. Vull dir, sóc jo, ets tu, el teu germà, el meu germà... Ah, vai, fa Ah. pedo fuck, tu me'l calles. Són Depèn. totes. Perquè si només tens un germà i dius qui és... Com era? El fill? El germà del fill del meu pare. És que ja tens un germà. Per tant, Si tens dos germans, vale. Però si tens només un germà, ets tu. Hòstia. Perquè només pot ser tu. Hòstia. Si sou més de dos germans, Bueno, pot següent ser l'altre. següent pregunta. Següent Següent pregunta. Si em tombes, sóc tot. Si em talles per la cintura, em quedo amb res. Què sóc? Uf, Aquesta poca gent l'ha respost Sí, que un difícil. fil. perquè suposo que no l'han entès. Literalment, vaig mirar les respostes i n'hi havia com 6 o 7. Bueno, Però bueno, Que veia preguntes. a veure, anem a veure què han posat. Ma germana ha dit un forat. hòstia. Segon cop que diu un forat Sí, i la caga. la gent sempre diu forat. no, M'agrada què molt busca? forat, Què eh? busca? Què busca? Ta germana què busca? No busca res, però que té 16 anys. I? I? De vigilar. Tu bro. què Menys sabies que petita, tants que feies tu? Menys 16 petita. Ets un marrano, bro, amb Això va 16 Black anys. Ops 3, Sí, Un va. marrano amb pica. 16 bro. anys, Amb 16 bro. no, amb 16... Bueno, 16 et tocaves, Amb bro. 16, home. i tu? Jo no, bro. Què és això? Jo fins al matrimoni res. Però guapo, Va, Vale, en Relló ha dit una cita de Salvador Espriu. No sé qui és, sabeu qui és. En relló, bro. No pots dir això, Carles. Un ha dit en Benús. Ah, és que és tan petit que Qui ha mono. sigut? El cosí de l'Arnau. Hòstia. Vale, la Cèlia Avellana. El matarem. El cosí de l'Arnau l'haurem de matar. La Cèlia ha dit, el xat GPT diu, soc una mitja pantalleta. What the fuck? Quina merda. Què? Quina merda de resposta. Què? Soc una... Des d'aquí, una caraco. mitja... Caraco a la Cèlia. Caraco virtual. Caraco el xat, bro, com pot dir Tothom que es mitja trobi la Cèlia pantalleta. pel carrer, caraco. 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 Vale, i el que ha guanyat, bueno, la que l'ha fet bé, ha estat la Hirons. Hirons, i I ha ha dit, buscat 100% perquè això no ho pots saber. ha dit easy, el 8. Uola! Però si el tombes ets tot perquè ets l'infinit. Vaya fuck. Uola! Allà ets un L'ha zero. buscat 100%. Uah, com li agrada la Vale, Cèlia, i última. Ojo! Aquesta és top, eh? ¿Cómo se escribe durmiendo o durmiendo? Com? Aquesta era trampa, ¿Cómo no? se escribe durmiendo o durmiendo? Aquesta era trampa, bro. Aquesta era trampa Dormint. i molta gent ha caigut. Oh, Que no era cap de les dues.
Però tu Bueno, què, no bro? sé. Vols Ja, fer tu? no, perdó. No, una però cosa, acabo- dona-li la secció, bro, Sí, té. bro, té fes. Carles, perdó, ho he dit ara mateix, ho he Tranqui, pensat rei. ara mateix. Vale, algunes respostes són no s'escribe, Com? no sé, durmiendo, amb el teclat, llapis o boli, dormiendo, però la correcta, i l'han fet unes 3 persones de 70 que l'han respost. Uah. 70! En la vida han respost 70 En persones. la vida han respost 70 persones. En la vida han respost 10 Treu-li persones. un 0 de darrere, bro. Treu-li un 7, bro, treu-li un I 7. la correcta és que... Per què està sonant fardos, bro? Per què està sonant fardos, bro? La correcta és que s'escribe despierto. Oh. Ah, Tu, què fan molt Carmona bé, comprant vots molt perquè responguin a la heavy, bro? Estic flipant. Va, fins aquí. Molt bé, Carles. Senyors, vinga, va. Y todo el mundo las manos arriba que vamos a tirar pulseras. Guapos i guapes, No, això... L'Arnau no sé ho faria bé, això, si ho vaig dir un dia, però és la típica música que ficaven al saltamontis de... Saps els típics? Els típics. Ah, sí, també. Putos gitanos, bro. Putos llegas perquè... Putos no, bro. No, no, Putos no, bro. Però que és un dir, bro, una cosa. Jean Carré Llet, perquè tenim pocs minuts. Vale, Vale, vale. va, Carda-li, Xapa la Carda-li, va, ràdio. ràpid. Ara sí, no? Faig una mini introducció. Dale. Com fa la vida que no fem un programa sols, ja torna a tocar fer debate de les enquestes. El que has fet és una barbaritat. No, no, no. No, per fer aquesta secció no la fem, bro. Me aburro! Creu la boca i Per fer això no escoltarà. la fem, bro. Perquè estem fent, revisant resultats, No, bro. però si Ja mola, l'altra ja mola, vegada ja mola. va molar. No sé què parlar, l'altra vegada va Fent molar. relleno. Sí, sí. Fer un relleno Vale. no fa por. La primera, A qui li importi la secció d'en Jan, que doni que like. doni like, bro. I que escrigui, no, no. Mama, Que escrigui, sisplau. I els que no, també donin like, sisplau. escrigui ràdio. Va, bro, Què segueix. fas, Vale. bro? Després de l'última enquesta que va ser qui aguantaria més de 3 minuts sota l'aigua, vale? Ah. Va venir qui va crear la primera vacuna contra la grip. Això ho tinc molt clar, bro. O sigui, si no he guanyat jo, O sigui, És- van és creure mentida. la gent que el més intel·lectual de la sala era en Carles. és que, bro, jo vaig fer el biosanitari. O sigui, jo volia ser biòleg, bro. Vale, s'ha de dir que I et sé molt amb aquesta d'això. explicació podria ser tu. Em domino molt. Jo crec que... I el que va perdre aquesta enquesta, per tant, el menys intel·lectual, És en Jan. va ser en Pau. Ah! Jo també ho és que és tan diria. petit. Jo crec que en Pau fotria una cosa per matar-me. Crec que està bastant bé. Pau és el típic que fa Estic això. així, Què hace Pau literalment durmiendo? estic així, bro. ¿Qué hace Pau durmiendo? L'únic que liat. Va, tira, Vale, va. Va. La següent va ser, qui serà el següent Michael Jackson? Però aquesta pregunta és... No, no. Aquí, evidentment, Te l'estàs- evidentment. Aquesta volia que la gent digués que era en No, Jan. perquè ningú sap que canto bé i aquestes Aquesta... coses. Bro, canta... No, una cosa. Ningú sap que canta bé. Canta, bro. Hola, Canta, bro. No, canta, bro. Canta aquí en dos Canta, collons. va. No, tires la polla a La cantar, primera bro. vegada que m'escoltareu serà en un escenari, bro. Una d'en Justin, bro. Una Va, meva. fes, No, fes va. un Call Me Baby, bro. No, bro, que llavors trec hype a les persones, bro. Today, No, En va. Jan és el tu amic. Aquí, si segueixes així- Que canta bé. Arribaré a prop, va. Arribaràs a Arribaré a prop, prop, va. Evidentment, vaig guanyar jo. Vale, va, Alias... que sí, va, que sí, bro. Dijan. Sí. I el que va tornar a perdre va ser en Pau. Tu, què fa en Jan Mars aquí, bro? Què dice? És que soc d'esquina, de Bruno Mars. Sí, de fet soc moreno, així arrissat. Vale, va, sí. El Ja és que no sé què dir. Sé, tres Ja és que persones no- que m'estan mirant. M'estava intimidant. Vale, bro, va. Ara, quin guarro es dutxa menys de 2 vegades al mes? No, aquesta no la aquesta veig jo. no. Aquesta la va guanyar en Pau i amb raó. Amb raó. Amb Tu, raó la guanya en Tu Pau. sóc jo o estic ben polls per aquí saltant, bro? Hi ha polls, hi ha fongs, hi ha de tot aquí. Tu, la penya està si hi ha complint sequera- bastant, ens coneix. Si hi ha sequera, bro, si hi ha sequera no és per culpa d'en Pau, bro. Sí, bro. No. La gent es va treure un pedazo de foc. tu. En Pau no es dutxa perquè hi ha poca aigua actualment. Ah, ho fa per la... És veritat, ho fas Si en per, Pau no- per al medi ambient. Les iaies diuen, no us dutxeu, nois. Bueno, vull dir, dutxeu-vos De el fet, mínim de fet, possible. gràcies, Pau. Gràcies, Sí, Pau, per no merci, Pau. dutxar-te. De fet, un aplaudiment per en Pau perquè no es dutxa. Sí, molt bé. Vale, va. I vam guanyar en Carles i jo, que som els més nets Sí, d'aquesta sala. jo crec que sóc el més net. Però bro. més nets. Fa, literalment, mitja hora, però aquest fill de És veritat, puta està jo aquí sóc més fora, net que tu, bro. aquí, Puto sense festival. sabates, et fan molta pudor als peus, ja, Però de he dit fet. jo que m'ho volia treure. Com és que et fa tant Jo em dutxo. tanta pudor? Jo em dutxo pràcticament cada dia i al matí Jo em rento també. els cabells per pentinar-me. bro. Una cosa, també. una cosa. Però això és Vosaltres, massa, però és una puta els que juguen a futbol, Saps que et les pots- olors dels suats, vull dir, jo sé de qui cadascú era la seva suadera. Jo també, bro. Per l'olor del suat. Jo, bro. hi ha alguna pudor de suat que no podia. Jo no diré la aquí, suportava. jo no diré aquí, però n'hi havia un que feia Encara molta color- que feia d'aquí. una marihuana, bro. Hòstia. Suava marihuana, Ja bro. que ho vas Jo crec dir. que és aquí, bro. Uau, Va, quina següent. putada. Següent. No, segur que Comença no. per Emma. I no. per última, No? quin ludòpata sortiria milionari d'un casino?
N'has fet 4, no? Quin ludòpata? 5. Aquesta és la Sortiria penúltima. milionari d'un Qui casino. creu que va sortir? Amb Aquesta l'Arnau? Crec que l'Arnau. bastant difícil. Jo, bro, jo soc ludòpata. Crec que perquè l'Arnau. Tens com a No, però és que l'Arnau té com molta sort. Primer diré qui la va perdre. Qui creieu que va perdre? En Pau. En Pau. Pau, és que ho perds tot. Pau, bro. és com que ho perds És que mira, tot. tens un desgraciat, Saps què bro. passa? Plan, ets mono, però... Encara, és que tu, Pau, bro, ets el Ja típic... està, hem acabat? No, o què? no, no, Home, és que tu no tens puta secció. Tu, Pau, és el típic que fas all in a toque i dius xachi piruli. Saps? És el típic. No, diré un facto. L'última que va anar al casino, qui va guanyar? Sí, sí, vas Sí, guanyar, perquè ets un vas cagón, guanyar tu, bro. Feia apostes de 40 cèntims, de 60. bro! Però, Tu quanta pasta vas perdre? Jo vaig fer aposta de 6, pum, fora. Aposta de 6, I ja està, i pum, te vas anar fora. No em vaig anar fora, però... No, no, collons. No, i qui es va calentar més? No, digue-ho, digue-ho. jo- Hòstia. Oh, no, sí, sí, va ser palmada històrica. no, jo no vaig perdre. Puc dir una cosa? En Pau està jugant a la ruleta, ell posava uns 40 cèntims, al de costat fent olins, bro. Sí, sí, bro. En Pau suant la gota i l'altre del chill. Però una bro. cosa- El del costat No, jugant... ho vaig guanyar jo, El del bro. costat jugant amb 200 pavos. I en Pau, uns 40 cèntims i cridant, Bro, bro. ojalà hi hagués un vídeo, és que estava superconcentrat, nerviós, mirant la puta bola, celebrant Dret, com mai, dret. i guanyava €1, bro, per aposta. Sí, sí. O Vale, menys, va, va. I el que va guanyar va ser l'Arnau. Veus? Sí, sí. Ja ho deia. Jo crec que era bastant, Bé, era però bastant no tinc difícil. bona Estan sort. encertant no, tot. No, hem anat molts pocs cops a un casino, però els cops que he anat mai he guanyat. Amb això podem Mai. dir que la gent ens coneix bastant. Jo crec que estan encertant bastant. Jo he anat 2 cops. Sí, tot el que diuen d'en Pau. Vale, última. El que diuen d'en Pau. I aquesta, a veure... Vale, aquesta no la vas perdre tu, perquè vas quedar empatat amb una altra. Vale. I se'n riu de tu. Per què? Se'n riu. La persona aquesta que la feia jo, Però- guanyaria No, la una va- Una cosa, quan Jan no pot parlar perquè literalment, jo ho he mirat i els Tu una d'en enquesta, Jan- qui és el més No, no, fracassat? A veure... No, no, els vots d'en Jan, Sí, sí, són, no, no. són ser nòvio, ser mare, la seva tieta, la seva iaia, la seva altra Us diré per què tieta, és bro. mentida. Perquè tenim una mitjana, bro, com de 40 vots. I és impossible... O sigui, hi ha algun moment que s'acaben a la família, bro. Hi ha gent que no és Però de tu la en tens família. 4 ja assegurats sempre, Bueno, bro. bro, vosaltres no teniu familiars que us voten. No, no. En Carles no té la Ioli. en Germà, Pau no té tinc la- família, jo, bro. A la Ioli no et vota. De fet, què fa aquí? Pum, apareixent la Mira, la Ioli, Ioli. bro. Què fa la Ioli? Vale. El Marc no arriba ni a aquest punt del L'última vídeo. pregunta ja, va bro. ser, qui serà el següent fucking Will Smith? És que és una pregunta El tan vaig guanyar dolenta. jo? No? és la més disputada fins aleshores. Mira. Per què? En Pau i jo vam quedar iguals amb un 24% de la resposta. Hòstia. 24%? Com es nota que la gent no et coneix a tu, bro? Sí, sí, Això bro. ho faig. Bro, Després ah, de tu, no et bro, coneixen. és fruita a la sèrie Lisa, bro. Tu, Pau, quan Sortir tu a una sèrie. per què el dius de mi? Per què t'haurien de votar de Will Smith, On va, on va? bro? Vale, vale, Van no, agafar- no, però justament, bro, la gent no et coneix a tu. Que tens iris negres, bro. Però la gent no et coneix a tu, bro. Si la gent sapigués que has fet Lisa, et Jan, votarien a tu. Jan, Van bro. agafar, però No. van Però agafar, s'han votat a mi, bro. 24. van agafar perquè ets No et coneixen tiktoker. a tu. Perquè ets Una cosa, tiktoker. Digues. al moment que et ve una noia del teu ex-col i et diu si tu anaves a aquell col·le, bro, és heavy, rotllo. va quedar allà. Rotllo, que et ve una noia i et diu, tu anaves a aquest col·le, oi? L'últim pedazo de facto del programa. Vale, No, l'últim de facto el diré jo. va. Sí, però Pau, tu no Després- pots anar tant de crac. No, no pots anar tant. bro. I tu Perquè tu arribaràs tard a un rodatge, et quedaran fora. No t'he mencionat, bro, encara, eh? Bueno, perquè jo no vull ser actor, bro. Espera, Tu vigila, bro. No vull ser actor, jo. En Ara s'hauran de dir el nom Carles, de la tia, bro. en Carles i l'Arnau van quedar empatats també També, Hòstia, al final. amb amb un 26%. Hòstia, Hola, sí que que us vam empatat. follar, bro. De fet, va ser Pau i jo, 9 vots cada un, Carles i Arnau, 10 vots cada un. Arnau fa millor que... S'imagineu encara Sincer, no, actuant? Pau, Seguim Pau, xapats. Pau, digue'm si tiraré l'últim facto d'aquesta veure. taula, vale? Hauria de ser al revés. Home, clar que és un En Pau i jo, Puc dir per una sobre cosa? d'en Carles i Puc l'Arnau. dir una cosa? Tu i jo vam fer Després una de escena. veure... És veritat, tu i jo després vam fer una escena Després de veure i la gent que va parlar del càsting que vas fer, millor que no el vegin, bro. Perquè Em se van t'arruïna la donar carrera, bro. un mal reparto. Em van donar, i en Pau ho sap que em van donar un mal Pau, reparto. Va ser una mica injust, però ell no es va currar gaire. No, Això però saps? va ser De injust. fet, diré Era el que soc paper millor d'autista actor o que no? tu. Era el paper d'autista. Uah, és que és una jo no putada. soc- Era És que dur. en Pau li sortiria Era dur. perfecte, bro. Pau. No, però que No, Pau, voleu que parlem amb factos, com actors, en Pau 1, jo 2, Va, crec. bro, si sempre fas el mateix rànquing, bro. Sempre fas el mateix rànquing, bro. No, i després en Jan o en Carmona, bro, perquè veient el nivell... I aquest el que recicla més, Pau 1, Arnau 2... No, ara diré jo. El Va. pedazo facto Va. de qui seria millor actor. El diré jo. Jo. Pau. Jan. Carles Arnau. No, I ja està. I he dit l'últim No, no, facto no. d'aquesta Jo sóc el quart, Puc escoltar, però puc no... escoltar. però Pues no- que amb aquella Enveja, escena que bro, vam fer... enveja. No, Va, té, en Carles i jo vam fer una escena de puta Vam mare. fer molt allà bé. a la Bueno, uni. bros, jo suficient sóc perquè el- ens estan a punt de fer sold out. Vale, Per tant, Sí, sí, ens està... poseu Uah, tu. tenim el jefe apuntant-nos, Treu-te la bro. pistola de la mà, bro. No ens apuntis tampoc, Calma. Vale. Vale, Bueno, va. m'agradaria Pues res, acabar el senyors. programa, Com sempre, donant les gràcies, que ha sigut un plaer, com Aquí sempre, m'estan tocant la petons. tita. Sisplau, no em toqueu la I tita. m'agradaria acabar amb un
quadriple caraco? Va, quadriple caraco, sense cascos, va. I amb un Hayden. Però jo què li faig? Hayden. Vale, No es posa en pau, així, no, els cascos? Però treu-lo, Arnau, treu-lo. Vale, va. Jo no puc. El caraco i s'acaba el programa, eh? Encara enxufa-te'l tu mateix. L'enxufo jo mateix. Saps de dir alguna cosa? Tu, em queda bé o no? Esteu atents a les xarxes, vale? Per lo de la votació aquesta de setmana. 3, 2, 1... Hòstia, no! Ciao! Adéu, adéu.